Molt bé, doncs ara us sortirà per acceptar la gravació i benvinguts en aquesta formació. L'objectiu d'avui és que veiem la presència en línia, tot el que és el SEO, que ja veurem què és, que amb aquesta paraulota i sobretot doncs, per guies turístics, que sou tots els que esteu aquí. Llavors, m'agradaria començar amb una pregunta. Llavors, quants de vosaltres heu buscat un negoci per Google Maps els 3 últims mesos? Per al xat poseu-me sí o no. Per aquí, presencial, què? Sí, no? Cada dia, vale? I per casa? A veure, que llegeixo el xat. Sí, perfecte. Vale, sí, molt sovint. 100%, per ara? Vale, en les 3 últimes setmanes, també, no? O sigui, hem buscat. Vale. En els 3 últims dies, també, no? 3 últimes hores. Mira, per aquí n'hi ha una que sí, que en les 3 últimes hores he buscat negoci. Per aquí encara és molt aviat, no? Per aquí encara no, vale. I per casa, algú que hagi buscat les 3 últimes hores? Bueno, si estiguéssim a les 3 de la tarda, podria molt ben ser que sí, però estem al matí, llavors no. Què vull dir amb això? Que vam de fer aquí en directe un experiment i és que les búsquedes als negocis de Google Maps es fan 3,8 milions de cerques cada minut. O sigui, cada minut, arreu del món, agafa la gent amb els mòbils, amb els ordinadors, doncs es fan aquestes cerques. I per nosaltres, com a negoci, això és una oportunitat molt gran, perquè si hi ha usuaris que fan búsquedes amb intenció, doncs nosaltres també hi hem de ser. Vale? Llavors, l'objectiu d'aquesta formació és que veiem com podem formar part d'aquestes búsquedes, és a dir, com quan un client agafa i fa una búsqueda, ens pot trobar nosaltres com a negocis, com ens fem més visibles a Google i així doncs, ens pugui trobar la gent. Si en tot el llarg d'aquesta formació em podeu tallar, podeu preguntar, podeu intervenir per al xat, obrir el micro, el que vulgueu. Vale? Llavors, les cerques dels usuaris de Google, el que és molt important és que van amb una intenció. No és com quan nosaltres estem a les xarxes socials, doncs que el, anem tirant avall i no estem buscant res, sinó que l'usuari té una intenció de trobar aquell tipus de negoci. I això és molt important perquè mentre a les xarxes socials nosaltres hem de buscar un tipus de contingut doncs, que atrapi l'usuari molt interessant, a Google busca la informació del nostre negoci. Sí que el contingut serà molt important, però és d'una altra manera, que veurem que és diferent. Vale, doncs anem a fer un exercici pràctic, no? Aquí tots junts el podem fer. Llavors, aquest exercici es tracta que el primer pas de tots, és que nosaltres coneixem en quina posició està el nostre negoci a internet, o sigui, si sortim, si no sortim, quina informació surt, tot això, vale? Llavors, a algú li agradaria que féssim el seu negoci en directe? Després ho podeu fer a casa, tranquil·lament, sense cap problema, però si voleu que fem algun exemple d'aquí i així anem veient entre tots una mica, o voluntaris, a veure per casa, algú pregunta, pàgina web teniu? Sí, vale, perfecte. I per casa, pàgina web, a veure... Vale, fitxa de Google Maps, o sigui, el que seria fitxa...
El Google My Business també. Vale, super, molt bé. Doncs, vols que fem el teu? Vale, perfecte. Doncs mira, el primer que hauríem de fer, jo ho vaig fent aquí, vale? I anem mirant entre tots. Llavors, el primer que hauríem de fer és obrir una pestanya del navegador. O sigui, hem de diferenciar entre navegador i buscador. El navegador, doncs, és un Google Chrome, un Safari, és un navegador. I el buscador és Google, és un buscador que busca diverses coses, com Yahoo, en tenim molts, però el més utilitzat per als usuaris és Google. I de fet, normalment quan fem les coses bé a Google, doncs els altres navegadors doncs, també tenen les coses ben fetes. Vale? Llavors, ens n'anem al Google Chrome o al navegador que tingueu, fem botó dret i nueva ventana de incògnito. Vale? Per què obrim amb ventana d'incògnito? Alguna idea, algú? Vale, bé, per les cookies. Exactament. Quan nosaltres naveguem en el nostre ordinador normal, estic acostumada que hi hagi una altra pantalla i ja ho tirava cap allà. Quan nosaltres naveguem en el nostre ordinador normal, el internet recull informació de on fem clic, de quines pàgines, del que busquem, de tot. Llavors, els resultats que ens mostra estan influenciats per aquestes búsquedes que nosaltres fem. Si nosaltres busquem el nostre negoci en una pestanya normal del Google, sense modo incògnito, probablement els resultats que ens surtin, el nostre negoci sortirà més amunt perquè ja l'hem buscat vegades, llavors no és imparcial. Llavors, sempre que fem aquest primer exercici, obrim una pestanya d'incògnito, que és un mode de navegació privada on no hi ha cookies i on almenys podrem veure de manera objectiva en quina posició estem, si sortim, si no sortim i quina informació. Vale, el següent, ens n'anem cap a Google. Molt bé. I aquí fixeu-vos que ja ens fa acceptar coses, però bueno, hem d'acceptar perquè si no, no ens deixarà navegar. Molt bé, i el següent que posarem aquí, doncs començarem per el nom del nostre negoci, vale? Llavors, en aquest cas, com es diu el negoci? Vale? Vale, Guies Girona Gemma. Anem a posar... Guia Girona Gemma. Perfecte. Vale, fixem-nos que quan he buscat Guia Girona Gemma, fixem-nos que aquí, com a recomanats, ja ens surt la direcció. Això és bàsicament per el perfil de Google My Business. Normalment, quan nosaltres fem una búsqueda aquí, veieu que ens fa unes recomanacions. Aquestes recomanacions és les tendències de búsqueda, el que sol buscar els usuaris. O sigui, això ens pot donar idees, ja veurem més endavant, quan posem paraules clau, com, mira, ara hem posat guia Gemma, guia Michelin Girona, guia TV, guia turística Girona. Això és el que solen buscar els usuaris quan nosaltres posem una paraula aquí. Llavors, a nivell de quan nosaltres fem continguts o volem optimitzar algun perfil o alguna cosa, ens pot ser útil doncs, posar aquí, començar i veure què més surt quan nosaltres posem la nostra paraula. Vale? Llavors, vale, perfecte. Aquí el primer que veiem és el que ens hem de fixar és la quota de pantalla. La quota de pantalla el que seria és que quan posem el nom del nostre negoci a Google, el que ens hem de fixar és que les primeres posicions, o sigui, el que és la visió de l'usuari, sigui el nostre negoci. Vale? I això és molt important. Aquí, com veiem, si no tinguéssim fitxa de Google, tenim tots fitxa de Google? Poseu-m'ho per al xat.
que així també vaig veient cap on hem de tirar. Vale. Llavors, tenim aquí, vale? Fitxa de Google. Llavors, ocupa una part de la quota de pantalla. Llavors, bé, ho tenim a la dreta. Llavors, tenim per aquí el mateix, vale? Que la primera pàgina, vale, perfecte. Per aquí que aviat tindreu fitxa de Google, que no has començat amb les visites. Perfecte, llavors aquesta formació anirà bé perquè així estructurar les coses des de base i poder-les anar fent. Perfecte. Llavors, el que veiem aquí a l'esquerra és, en plan, la primera pàgina és la teva, no? Bé, vale? Que a vegades passa que busquem el nom del nostre negoci i surt un altre. Llavors, quan això passa, hem de fer alguna cosa perquè no passi. Perquè quan aquí fixem-nos que el que ens costarà de veritat és sortir quan la gent no busqui el nostre nom del negoci. Quan la gent busca el nostre nom del negoci, el lògic és que si nosaltres tenim el domini amb el nom i el Google My Business, doncs el nostre negoci surti. Vale? Llavors, veiem la segona opció també és el mateix. Aquesta també ets tu, perfecte. També, vale. A TripAdvisor també. Important, ara veurem tema de valoracions que són importantíssimes, vale? Però molt bé. Llavors, aquí també, pàgines amarilles. Molt bé. Sí, això, sí, pàgines amarilles. Això passa, ¿vale? Claro, ¿qué es esto? És que el que ens passa és que a vegades busquem i dius, de fet, fent aquest exercici, amb un negoci vam descobrir que li havien publicat un reportatge a TV... com és? No és TV1, o sigui, TV1 no. TV2 no, no, aquest que fan reportatges TV... Bueno, no sé, TV Algo, que Canal són 33. famosos i que tenen... Quin? El Canal 33, que són els que sempre fan No, reportatges. o sigui, no era català, era aquests que... O sigui, com els de Tele1, o sigui, la Tele1, però posat TV Algo. Bueno, vam descobrir que li havien fet un reportatge. Llavors, això està molt bé que ho anem fent de manera periòdica, que de tant en tant doncs, ens posem i diem, vale, anem a veure, doncs surto a pàgines amarilles. Està tota la meva informació actualitzada o no? Si no, reclamem el perfil, o sigui, en els directoris, vale? Simplement, ara anem a obrir pàgines amarilles. Per aquí, o sigui, et surt doncs, tot el que tenen i veieu que hi ha mejora esta fitxa. Doncs aquí el que veus és o mejorar la fitxa o veureu alguna similar. Reclamar perfil, editar la informació, o sigui, vale? Però fixem-nos que també aquí el que ens va bé és que veiem també amb qui ens relacionen. O sigui, veiem que ens relacionen amb aquest tipus de negocios similares. Doncs, bueno, això és informació que nosaltres anem recollint, ¿vale? Continuem, tornant enrere, ¿vale? I ja farem amb els directoris. TripAdvisor, molt bé. Guia, ¿vale? Aquí hem d'anar seguint, i seguint, i seguint, i seguint, ¿vale? O sigui, seguint cap a baix. Inclús, o sigui, quantes més posicions sortim nosaltres, doncs aquí doncs, ja surt la regidora de Girona i tot, però bueno, quants més articles sortim nosaltres, doncs millor. De fet, una manera que s'utilitza molt per tinguis pàgina web o no la tinguis és doncs, que puguem posar-nos en contacte amb mitjans de comunicació locals que ens puguin fer doncs, algun tipus d'entrevista,
algun tipus de comunicació, que puguin compartir la nostra informació i d'aquesta manera el que nosaltres fem és que cada vegada surtin més posicions nostres, o sigui, més informació, que la gent no només arribi a la nostra pàgina a través dels mitjans de comunicació, que sempre ajuda, sinó que es quedi aquí al llarg del temps. Vale, mirem fins i tot, vale, les altres pàgines, o sigui, nosaltres continuem més resultats, perquè per aquí podem trobar certes coses, vale? Coses doncs, que no coneixíem, doncs, negocis que es diuen igual, persones doncs, que han fet una publicació nostra, inclús aquí el que també està molt bé són les col·laboracions amb persones, amb blogs de viatgers, ja que vosaltres doncs, esteu molt enfocats doncs, a la part de guies i de visites guiades, doncs poder fer també algun tipus de col·laboració amb persones que puguin fer un blog doncs, del vostre tour, del tour que tingueu. Vale? Llavors, tothom, on feu els tours? Ciutat de Girona i afores, o on teniu pensat? Encara que no hagueu començat, on és? On seria el vostre focus de servei? O sigui, on voleu fer les visites? Jo faig a tot Catalunya. A tot Catalunya, perfecte. Inicialment, Girona ciutat, vale? Vale. Girona és... Vale, molt bé, comarques gironines. Vale, fantàstic. Llavors, hem començat parlant del posicionament, no? Quina posició té la nostra pàgina? La primera posició doncs, és que tothom ens veu. Vale? Llavors, el posicionament SEO, aquesta paraulota que dèiem al principi, vale? No és res més, vale? Que no és res més que la posició que nosaltres tenim dins d'un buscador. És a dir, posició que tenim dins d'un buscador. Si tenim la posició 1, doncs el nostre posicionament SEO és de la posició 1. Si tenim la 2, la 2, la 3, la 3. I l'objectiu del SEO és, doncs, sempre sortir primers. Però no només amb el que seria el nostre nom, sinó també quan busquen el servei, que aquí es complica. Vale? Però bueno, o sigui, veurem que llavors ja tenim diversos tipus de SEO. Llavors, un dels SEOs que acabem de parlar ara, on teniu àmbit d'acció, en aquest cas, per aquí teníem doncs, tot Catalunya, Girona, ciutat, doncs, comarques gironines, una mica de varietat, doncs el que tenim és el posicionament local. Què seria el posicionament local? Algú se li acudeix? Vale. Perquè volen Girona, local, és a dir, en una localització. És a dir, quan nosaltres posem els nostres esforços en posicionar-nos bé en una ubicació. Aquí ja no fem a tot el món, vale? Sinó que ens centrem a posicionar-nos en una regió concreta. I les nostres accions que fem és en una regió. Què passa? Que és més tancat. Sí. Clar, en aquest cas, bueno, totes les comarques gironines seria una bona localització, perquè encara que sigui gran, doncs és una bona localització. Ja no estem parlant doncs, de que vols posicionar a tot el món o a tot Espanya o a Europa o a països de parla espanyola. Llavors, en el que ens trobem en els negocis com els vostres, que estan molt regionalitzats en un punt, és que és positiu el que tanques el mercat. Ja no fas tot el contingut
o ho fas ja especialitzat en que et trobin en aquest punt. I SEO local, ull, que no vol dir que una persona d'Europa no et pugui buscar en aquesta localització. Vol dir que dins de la teva regió, quan algú busqui i posi Girona, o la localització o el que sigui, doncs que tu puguis sortir. Vale? No vol dir que després no vingui doncs, una persona turista des de casa seva que viu a Alemanya i en aquest no li surti. No, la idea és que a qualsevol persona que busqui amb la localització, amb el que seria doncs, la regió, doncs nosaltres ens podem posicionar millor. I això, una de les coses doncs, que tenim aquí és la fitxa del Google Maps que veiem aquí. És una de les maneres de treballar el que seria el posicionament local, a part de, òbviament, veurem alguns punts de la pàgina web. Llavors, ho estem fent amb un exemple aquí pràctic, però la idea, o sigui, ho teniu tota la presentació, tot el que anem parlant durant aquí, que estem fent en aquest exemple, doncs ho tindreu a la presentació per després poder-ho consultar i tot, que us enviarem, o sigui que amb això cap problema. Vale? Llavors, anem a veure fitxa de Google Maps, vale? El que seria doncs, aquest posicionament local. Amb quines coses ens hem de fixar? El primer que hem de tenir en compte és el nom. Vale? Si a nosaltres el nostre nom conté el que seria una paraula clau, doncs això farà que posicioni millor. Paraula clau, tothom entén el que vol dir, més o menys? O ho explico? Ho explico ràpidament. Vale? Una paraula clau és allò que utilitza l'usuari per trobar un negoci com el nostre. No vol dir que només utilitzarà per trobar el nostre, sinó que és la búsqueda aquesta amb intenció. És a dir, un turista reserva uns vols per venir a la ciutat de Girona i llavors comença a buscar serveis en aquesta ciutat per poder fer tours, per poder fer visites guiades i per poder-ho fer. Llavors, com buscarà aquest turista un negoci? Anem a pensar-ho aquí a part. Idees de com podria buscar aquesta persona? Vale? Visita guiada a Girona, no? Vale, bé. Free tour i patrocinado. Ara anem a veure aquí, ja ens hem afegit una nova cosa. Vale? Aquí se'ns ha afegit una nova cosa, que els patrocinados. Vale? Llavors, hi ha dos tipus de persones. Els que el patrocinado no hi faran clic mai i directament baixen el resultat orgànic, i hi ha les persones que no s'ho miren i pum, fan clic al primer, vale? Que per algú estan els patrocinados, si no funcionessin la gent no pagaria. Vale? El SEO amb quin s'enfoca? El SEO s'enfoca amb les visites orgàniques, amb el primer que et surt sense pagar. Sí, el SEO no és de pagament, és esforç, és temps, és estructura de la pàgina, és esforç que nosaltres podem fer. Llavors, a diferència del SEO, que el nom es diu Search Engine Optimization, buscador, o sigui, motor del buscador de Google i la seva optimització, vale? I el que seria el SEM, S-E-M, és quan nosaltres posem diners perquè la nostra posició pugi, que són els que paguen diners. Aquestes persones doncs, paguen diners per sortir aquí. Però fixeu-vos que, mira, no sortirien en primera posició. Veiem que surten molt amunt, eh? Per exemple,
Civitatis, que suposo que els coneixeu, no? Vale, llavors que surten aquí. Molt bé. El que no us he preguntat és, importantíssim quan treballem al SEO, tenir molt clar qui és el nostre client. Llavors, no és el mateix que el 90% dels meus clients siguin gironins que volen fer una visita doncs, a la història de Girona, que els meus clients, doncs el 90% siguin doncs, anglesos o alemans o siguin, m'ho invento, ciclistes perquè just faig el tour de la muntanya i anem en bicicleta o el que sigui. Llavors, molt important, no serà el mateix voler traure un client que és un turista que un no turista, que si hi ha més noies que nois, si tenen una edat, si tenen uns interessos, si tenen unes barreres d'entrada i no serà el mateix. Això d'entrada, per totes les parts del màrqueting i tot, però en el SEO també és una part que hem de tenir molt clar a quin client volem atreure. Vale? En aquest cas, vosaltres teniu més client local o més client estranger? Anem a simplificar-ho, perquè podria ser aquí, segur que tenim un poti-poti, no? O què? Sí. Vale, més client estranger. I per aquí, local, principalment. Veieu? Ja tenim, pum, dues diferències. Llavors, l'estratègia que nosaltres pensem com a marca és diferent en cada cas, perquè probablement els clients locals, si els expliques que s'ha de fer un petó al cul de la lleona, doncs et diran, ja ho sé, i ho sé de sempre, però a un client estranger potser, ostres, doncs això és un contingut d'interès que pot ser interessant per a aquesta persona. Sí, però en els locals també els interessa, que també tot sigui dit. Sí, Que i els tant. locals també n'hi ha molts que no ho saben, Vull dir que... Sí, això és veritat. A veure, i els que vivim a Girona i ens agrada. Els gironins, és veritat, també. Els gironins ja ho saben, però els locals, els gironins no ho saben. Ja, aquests ja no ho saben. Sí. Són curiositats. Sí, perquè està que és turisme local, però no és gironí, sinó que és doncs, de poblacions o Lleida, Tarragona o el que sigui. Llavors, vale, en aquest cas hi estic d'acord, per això també el baixar-ho molt a terra i continuar analitzant, perquè a vegades ens quedem amb turisme local i jo automàticament m'he ficat al cap doncs, que era un gironí i potser no, turisme local pot ser això, pot ser un barceloní, pot ser doncs, dels voltants, comarques del voltant. Vale? Llavors, o sigui, tornant cap al SEO que teníem aquí. Vale, visita guiada Girona. I hem vist que ens surten patrocinats i que després nosaltres tenim aquí les primeres posicions. Llavors, la primera que tenim és la de girona.cat. Llavors, ens hem d'assegurar que ens posen aquí. Si ens hem d'assegurar que nosaltres estem aquí. Si hem de trucar a l'Ajuntament per intentar que ens hi posin, doncs ho fem. Però fixeu-vos que és la primera posició orgànica que tenim, o sigui, de manera natural. Orgànic, diferència entre orgànic i de pagament? La clarifico o queda clar? Orgànic i va sol, i de pagament... O sigui, va sol buscant-ho i el de pagament te surt allà anunciat, saps? Exacte. És com accesses a Perfecte. través de publicitat. Perfecte, vale. Doncs llavors, orgànic, vale? El primer que tenim aquí. Llavors tenim directori d'empreses de guies. Pum, i hem de ser-hi. Truquem, diem que som un autònom o una empresa que tenim tacatà i que ens hi posin amb la nostra direcció, el telèfon, els idiomes i tot. I estarem ja a la primera posició orgànica, vale?
Llavors, seguim. Excursiones, visites guiades i activitats. Això imagino que és més una empresa com... Sí, sí, sí. És una plataforma gran, no? Vale, que uneix diferents... Vale, vale. Llavors, en aquest cas, vale, doncs, bueno, doncs potser passem directament perquè ens pot interessar estar-hi o no, depenent de la nostra estratègia, però si no és tampoc indispensable que estiguem a tots. Han d'estar programats. Vale, vale. Llavors, vale, perquè ja fas com un servei concret aquí, no és que ofereixes el servei i se t'apunta la gent i llavors... Vale, sí, jo crec que n'he fet en alguna ciutat. Llavors, el que sí, doncs anar... Mira, Girona Tour, vale, doncs seguim. Girona Tour és una empresa... o sigui, el que hem de mirar doncs, és visites guiades i tot. Fixem-nos que, vale, nosaltres hem posat, vale, visites guiades Girona. Ui, aquí, visita guiada Girona. Vale? Llavors, fixeu-vos com es diu el nom de la pàgina. Visites guiades Girona, o sigui, en Girona. Girona Tour. Girona Tour. /Girona. ¿Vale? Visita guiada en Girona. Pum. Primer títol. Girona tiene un encanto de capital... Bueno, aquí està en castellà, però bueno, ho podem posar en català. I mira, hi canvia, eh? Si els hi canvia la pàgina segons l'idioma. Ah, no. Bueno, no sé per què ha canviat, però bueno. Girona Tour. Tours premium i visites en grups reduïts. Vale, ciutats, Cadaqués, Figueres, Girona, et posa aquí. Però fixem-nos que, o sigui, per sortir com a segons, fixem-nos que han utilitzat moltes, o sigui, tal qual les paraules clau que busca l'usuari. Tal qual per poder sortir en aquestes posicions. Això seria una de les coses que fem. Ara bé, per què deia lo de que ens hem de fixar en qui és el nostre client? No es tracta de repetir 50.000 vegades la paraula clau per sortir, sinó que el que es tracta és que fem els continguts, els textos de sigui on sigui, pensant en el nostre client. Si nosaltres ho fem pensant en el nostre client, de manera natural ja sortirà aquest posicionament, perquè sí que és veritat que hem de tenir en compte doncs, d'afegir les paraules clau i d'estructurar-ho tot bé, però si nosaltres ho fem pensant en el client, doncs anirà sortint de manera natural. Vale? Aquí doncs seguiríem, planificar la teva aventura, tot. A veure, el que vull mirar és si surt. Vale. Bloc important. Vale? Per connectar amb el que seria el SEO local. Fixeu-vos que aquí tenim un mapa i està connectat amb el Google My Business a la pàgina. Llavors, el que li estem dient nosaltres a Google aquí és: som un negoci de confiança, no només perquè tenim una fitxa de Google My Business, sinó perquè tenim una pàgina web i ho estem integrant. Les ressenyes, el que tenim aquí, això crea molta confiança, vale? I el que fa és que vagi molt bé per al posicionament. Aquí vèiem, Gemma, superbé, o sigui, 22 ressenyes 5.0, superbé. Llavors, a la pàgina les tens integrades. No, vale. Estaria molt bé. I mira, i amb WordPress mateix hi ha un plugin que es diu, a veure, Trust.io, em sembla que es diu. Trustindex.io, plugin.
Sí, Trust Index, veus que bàsicament és exactament el que tenen ells aquí. El que et fa és doncs, que tu puguis posar-ho directament aquí, vale? De manera molt senzilla. Us interessa que us enviï un vídeo de com funciona aquest plugin? Si voleu, em sembla que en tinc un gravat i em puc apuntar i així us ho envio. Només les ressenyes. Per posar el mapa, directament hi ha un mòdul que pots posar al mapa. O sigui, poses... Si edites, per exemple, amb Elementor... Vale, per aquí es diu que sí, doncs em vaig apuntar d'enviar-vos el... Vale, doncs vaig a apuntar-me d'enviar-vos el vídeo i així del Trust. Vale, perfecte, molt bé. Llavors, integrem les ressenyes aquí, que això dona no només confiança, sinó també posició, perquè estem unint, o sigui, el que a nosaltres ens interessa és que Google reconeixi que tota la informació que és del nostre negoci, que la vagi integrant, perquè quan ho tenim per separat, quan tenim la pàgina per un costat, la pàgina web per l'altra, el Google My Business, una entrada d'un mitjà de comunicació sense enllaçar amb la nostra pàgina. Tot això el que passa és que Google ho entén com negocis separats, perquè no té tant la capacitat com per unir-ho. I llavors, si nosaltres li diem, vol dir, fem accions perquè Google entengui com que som el mateix negoci, com que nosaltres agafem i tenim, per una banda, la fitxa de Google, però que aquesta fitxa de Google també té una pàgina web associada, que a més té ressenyes i que a més doncs nosaltres posem o enlacem amb les nostres xarxes socials. Vale? D'aquí ja també li estan dient el que té el mapa amb les ressenyes, amb aquestes xarxes, som nosaltres. I l'estem dient aquí. I li posem la direcció. Vale, important amb la direcció, vale? Quan nosaltres la posem a la nostra pàgina web, veiem aquí que posa Avinguda de la Avinguda de la Bocana número 59. Però important no sé per què m'ha sortit. Aviam. Hola, hola. A veure. Ara, jo crec que ha col·lapsat. Sí, però em sembla que... A Ara veure... ho sentir. Vale, des de casa em torneu a sentir, no? Sí. Vale, que ha col·lapsat. Sí. Sí, ens hem perdut. Però ja tornem a estar aquí. Vale, perfecte. Bueno, s'ha obert el mapa, llavors fixem-nos que la direcció no és la mateixa que surt. Llavors, important que nosaltres a la nostra pàgina web doncs posem la direcció que surt a la nostra fitxa. Si aquí posa c.de sta.eugènia-17005 Girona, ho posem exactament igual. No serveix carrer de Santa Eugènia-17005. No, posem c.de sta.eugènia, el que surt exactament aquí. Sí. Vale, és la... Vale. Llavors, vale, no és un establiment. Vale. Vale, doncs solució. Solució, la podem treure. Mira,
Però hi ha un posicionament. És veritat, però, o sigui, és veritat que a nivell de posicionament, si tu tens un establiment de cara al públic, dona més confiança, ¿vale? Perquè Google... Hola. És que pensava que era jo que m'havia perdut. Vale. Júlia, quedes tallada. Hola, hola, a veure. Hola. Ara sí, hem perdut, eh? Sí, s'ha Vale, aviam, tornat a... vaig a trencar pestanyes que no sigui això. Vale, aviam si ara com anem. Vale. Això, vale. Vale, aviam, si no m'aviseu, que jo vaig a l'altre ordinador, vaig obrir el xat i així. Vale, perfecte. Llavors estàvem, o sigui, la Gemma ens comentava que deia que, em sembla que us heu quedat aquí, no? Que la Gemma ens comentava doncs, que ella té posat el que seria el punt amb la direcció, però que realment el que no li interessa mostrar aquesta direcció doncs perquè és casa seva i perquè no vol que la gent ho sàpiga. Llavors, aquí hi ha una mica que hem de fer una balança. Hem de fer una balança entre, és veritat, doncs, que Google valora la confiança de que tinguis un establiment amb una direcció on la gent et pugui venir a tocar la porta si algú està enfadat o algú vol venir a veure't a les hores comercials, però si nosaltres el que volem és no mostrar-ho de cap de les maneres i diem, ostres, és que no ho vull mostrar de cap de les maneres, tenim la possibilitat de posar una regió del que seria, veieu aquí que hi ha una regió, doncs nosaltres posaríem la nostra regió, doncs seria o tot Catalunya, o la ciutat de Girona, o les comarques gironines, o el que nosaltres volguéssim posar, ¿vale? Llavors, això ho podem fer directament, doncs, si anem en el nostre negoci, ¿vale? Vaig a iniciar sessió, perfecte, doncs iniciaríem sessió i anem a la fitxa del nostre negoci, en aquest cas, doncs, anirem a la de digitalitza per veure-ho. Ui, ara per què no em deixa editar aquí? A veure... que no em surt com a editar. Vale, bueno, o sigui, directament des de la fitxa del nostre negoci, directament, doncs, aquí ens hauria de sortir, ara no sé per quina raó no surt, ens hauria de sortir com a administrador. Pot ser que sigui perquè no estic a la compte correcta. Bueno, vale. Aquí, en aquesta regió d'aquí, ens sortiria doncs, per editar, o sigui, quan nosaltres editem. I editant la nostra informació podem ocultar directament la direcció i posar que tenim una zona de servei. No que tenim un punt físic concret, sinó que ens marqui directament aquesta àrea. I en aquest cas, doncs, la direcció quedaria directament doncs, ocultada, o sigui, oculta, no la veuríem. ¿Vale? Llavors, gestiones este perfil d'empresa, exacte. Vale. Tornant, vale? Tornem cap aquí, exacte. Llavors podríem posar-ho. Quins beneficis té posar això? No es veu la direcció. El contra és que quan algú vagi al Google Maps, a dins
i busqui directament visites guiades Girona, no sortirem. Perquè aquí fixeu-vos que només es mostren els que tenen una direcció tal qual. Vale? Anem a veure una altra manera de veure com podríem posicionar millor, ara que hem vist aquí dins com posar visites guiades Girona, val? Que veiem aquí doncs, qui en surt, o sigui, totes les empreses que en surt, i perquè nosaltres poguéssim sortir, doncs anem a veure-ho des del normal. Vale? Anem a posar, ara no estic en modo incògnito, a veure si aguanta i no em perdeu de nou. Llavors, jo tinc instal·lada aquí una extensió de Chrome que teniu a la presentació, o sigui, la podeu trobar a la presentació. Aquí a la presentació hi ha tot el que hem anat fent, o sigui, teniu tot el resum perquè ho tingueu i us en pugueu recordar. Vale? I llavors, més endavant, teniu aquesta extensió, que és la categoria. Aquí, fixem-nos, tenim tot el que hem anat veient, però ho teniu a la presentació. Vale? Però bueno, tot això és per dir-vos que el que veurem ara doncs, ho teniu a la presentació i no us ho heu d'apuntar. Llavors, si busquem aquí visites guiades Girona, ens tornen a sortir doncs, alguns exemples. I veieu que a mi em surt aquí categories, quines categories tenen les empreses. Vale? Veieu que aquí nosaltres veiem les categories. Això es fa amb una extensió que es diu, aquí la tenim, GMB Everywhere. Us la podeu descarregar i ho veureu aquí igual que ho veig jo. Que veig doncs, quina categoria principal té les que estan posicionades millor. La categoria després del nom és de les coses més importants que tenim. El nom, poca cosa podem fer, perquè a no ser que canviem el nom del nostre negoci, doncs moltes vegades incloure la paraula clau doncs no queda... O sigui, si en el nostre nom no porta la paraula clau, Google ens podria eliminar la fitxa de Google, perquè dintre de les directrius el que es diu és que el nom ha de ser el del teu negoci. No pots utilitzar el nom que tu vulguis, sinó que ha de ser el teu negoci. Llavors, si és una farmàcia o un restaurant, moltes vegades és molt senzill, però fixeu-vos que aquí també dintre del nom hi ha la paraula clau. Però la segona cosa que nosaltres sí podem controlar i que veiem aquí són la categoria. En aquest cas, agència de visites turístiques. El que ens està dient és que aquesta categoria en si existeix. Llavors, el que faríem és mirar el nostre negoci, vale? Llavors a Google Maps, n'obriria un altre, i aquí posaríem, per exemple, l'exemple que hem fet abans, guia turista, Gemma. No? Era així, no? Vale, bueno, surt. Vale? No ho he posat del tot bé, però ha sortit. Vale? Llavors aquí veiem, doncs, vale, bé, tenim aquesta categoria com a principal. Vol dir que sigui l'única categoria? No, nosaltres en podem afegir més. Nosaltres podem afegir més d'una categoria. Llavors anem a veure quines categories tenen aquestes persones que surten quan poso visites guiades a Girona. Agència de visites turístiques, visites, vale? Agència de visites en autobús.
Service Establishment. Vale, bueno, en aquest cas, doncs no, oficina de turisme no ho som, però servei d'acompanyament en trasllats. Vale? Aquí aniríem mirant agència de viatges, doncs si ho som o no, doncs també ho podem posar. Però fixem-nos que aquí doncs, hauríem d'anar mirant quines categories hi ha més i potser afegir, doncs, si no la tenim posada, agència d'excursions. I ja en tenim dues. I si ens busquen per excursions, doncs aquell usuari que digui, doncs, en comptes de visites guiades, doncs jo poso free tour, o free tour no, perquè no són free, però tour Girona, doncs que vegi qui em surt. Val? Fixem-nos doncs, que aquí ens surt diferent. I aquí tenim també doncs, aquest canvi que dèiem de client, de conèixer molt bé, això el que funciona molt bé és fer un exercici de, amb algun client que li tingueu confiança, doncs que sigui un client fidelitzat, que ha vingut més d'una vegada i que ja hi teniu una relació, us ha deixat una bona ressenya i tot, doncs preguntar com buscaries el meu servei i llavors fixar-nos en quines paraules utilitza el buscador, com fa, o sigui, quins passos fa per arribar al meu negoci, com ens ha conegut? Ens ha conegut per recomanació, ens ha conegut perquè ens ha buscat per Google, ens ha conegut i el que ha valorat són les ressenyes, val? Perquè si ens ha conegut i el que ha valorat, per exemple, són les ressenyes, doncs el que ens haurem de preocupar moltíssim és en fer una campanya en la que puguem recollir ressenyes dels nostres clients i que quantes més en tinguem, doncs millor. Vale? Fins aquí com anem? Bé? Vale. I per casa? Bé, bé. Molt bé, doncs seguim. Vale, fins ara hem vist que un dels motius era el nom, la categoria. Llavors, us imagineu quin és el factor més important per posicionar-se dintre de Google Maps? El factor més important, el que fa que et surti un negoci primer o un altre quan tu estàs buscant. Per exemple, nosaltres ara estem en el servei d'ocupació municipal de Girona i busquem un negoci des d'aquí. Us imagineu quin és el que determinarà que ens surti primer un o altre? La Si pagues o no pagues, no? La proximitat. O sigui, si no, vale, si pagues o no pagues, vale. Òbviament, sí. És veritat, o sigui, a nivell del que seria entre SEM i SEO, sí, però si només descartant la part de pagaments, si ens centrem només en el SEO, és la proximitat. Llavors, tant si un negoci té bones ressenyes, com dolentes, com fotos, com no fotos, com tot, el que està més a prop és el que et surt. Vale? Llavors, sí que nosaltres podem fer accions per sortir quan ens busquen al buscador o quan ens busquen no des d'una ubicació determinada, sinó com estem fent ara mateix, que aquí no em té detectada la ubicació, que simplement doncs, em surten els negocis que jo busco, perquè he posat a Girona i no li he permès que pogués trobar la meva ubicació. Llavors, això seguint i filant amb la part de la decisió de si posar la direcció o no posar la direcció, o sigui, de tenir-ho en una àrea o tenir-ho directament en un punt, sí que és veritat que quan poses el punt doncs, té un benefici de visibilitat, o sigui, tens un punt més. Vale? Llavors, igualment, dins de la pàgina, el que seria el mapa,
que havíem vist a Girona Tour, les ressenyes, i fins i tot el que funciona molt bé és posar un text de cómo llegar. Què vol dir aquest text? Nosaltres, i a veure, això ho tinc a la presentació perquè serà més fàcil que us ho ensenyi directament amb la presentació. Vale, aquí teniu l'extensió, vale? Teniu l'enllaç a l'extensió i si us ensenyo directament ara veurem les altres coses, però... Potser... Bueno, us ho dic directament de veu i després ho podreu veure, vale? Llavors, el que funciona molt bé és que a la nostra pàgina posem un text que digui imaginem Guia Girona, Gemma, vale? Doncs com llegar a Guia Girona, Gemma. I el que posaríem és cerca de Col·legi Maristes Girona i ho enlaçaríem amb el Col·legi Maristes Girona, ¿vale? Perquè el que estem fent hi posaríem tal qual el nom que surt aquí. O sigui, Col·legi Maristes Girona. A 5 minuts caminant, no sé si és el cas, però... vale, doncs... I ho enlaçaríem amb aquest col·legi. Per què ho posem amb això? Doncs busquem llocs que són populars i que visita molta gent. I quan nosaltres ho linkem al text de com llegar i a la nostra pàgina posem enllaços que són molt visitats de la zona, el que ens fa és que Google entengui com que hi ha molta més popularitat. Vale? Llavors, podríem posar, el que també funciona molt és unir-ho amb organismes oficials. O sigui, per aquí no sé si n'hi ha algun, però si estéssim, per exemple, al costat de l'Ajuntament de Girona, doncs ho podríem enlaçar també a 5 minuts del caminant del Col·legi de Maristes de Girona, davant de l'organisme oficial, el que sigui, i ho linkem també. I les farmàcies, que també és un lloc que es visita molt, si estan de guàrdia, si no i tal, i hi ha molt de trànsit, doncs també és una bona manera. I d'aquesta manera el que estem fent amb aquest text és que a la nostra pàgina estem enllaçant amb enllaços que són populars a nivell de SEO local, localitzats en la nostra zona. És com que estem parlant nosaltres d'organismes molt visitats i ens agafa com a un referent, Google entén que som un referent del posicionament. Que de fet, aquí us presento, i anem a fer una mica amb la presentació ara. Vale, a veure. Presentar. Vale. Llavors, aquí us presento el PageRank, que jo sempre l'humanitzo, però d'humà no en té res. Vale? És un robot que és de la família d'algoritmes de Google i aquests algoritmes no és res més que el que es diu que és una aranya, vale? Que fa una tal aranya per tot internet, va recollint informació i en funció de tota aquesta informació, que és molt complexa, doncs s'estableix aquest posicionament. Llavors, una de les coses que té molt clares Google és que el que es llegeix a Google pot tenir un impacte directe a la vida de les persones. Si una persona busca que té un símptoma d'algú i li surten 1.000 pàgines, això pot tenir realment un impacte molt directe. Hi ha estafes, que de fet demà teniu amb l'Ada Pulido, però sí que, que cada vegada hi ha més pàgines fantasma, més virus, més scams. Llavors té una política molt estricta. Llavors, nosaltres el que ens hem d'assegurar és que ens tingui la màxima confiança com perquè no ens detecti com una pàgina que
que siguem una pàgina fantasma, un scam o una empresa que no sigui sèria. Llavors, per això, el SEO moltes vegades és una carrera de fons. Quan nosaltres acabem d'obrir una pàgina web, moltes vegades podem fer moltes accions, però sí que és veritat que amb el temps, a mesura que passa el temps, Google va pensant, si aquesta pàgina porta oberta X temps i continua oberta i ningú s'ha queixat, doncs deu ser que aquesta pàgina és de confiança. Llavors, el temps també és un factor, o sigui que no ens frustrem si inicialment doncs, obrim un perfil del Google Maps i al principi doncs, no hi ha molt moviment, però sí que les tres àrees en les que podem fer èmfasi com a negocis són aquestes tres, la E, la A i la T. Experiència, autoritat i confiança. Llavors, les bases per fer un bon SEO. Vale? L'objectiu de Google, determinar la qualitat dels continguts que nosaltres li donem, sigui a la nostra pàgina web, sigui a la fitxa de Google o sigui en qualsevol espai. La primera, vale? Experiència. Com demostrem nosaltres que tenim experiència? Com creieu? Hi ha pista per aquí a la presentació, però com creieu? Sí, no hi ha trampa, és tal qual, és el que posa a la presentació. Llavors, tots contestem les ressenyes? O sigui, contestem les ressenyes que ens fan els nostres clients? Jo sí. Vale, perfecte. Algunes sí, algunes no, no? No, vale. Llavors, important que nosaltres puguem fer bombo a les nostres pròpies ressenyes. Hi ha la funcionalitat, si tornem cap aquí, que, vale, si anem a mirar les ressenyes, veus que hi ha me gusta i directament no puc contestar perquè no sóc la propietària. Però aquí, si tu com a propietària, doncs et sortiria iniciar sessió amb la teva compte d'administrador i et deixaria contestar les ressenyes. Està molt bé que nosaltres les contestem, perquè amb això, doncs, primer que premiem a l'usuari, que és com, ostres, aquesta persona que ha dedicat un temps a escriure'ns, doncs li estem donant doncs, aquest protagonisme. I dos, que també li estem dient a Google, estic darrere, estic actiu. O sigui, sóc una persona doncs, que aquesta empresa està activa. No és que em facis una ressenya i passo, sinó que jo estic aquí. Tot el que és mails que envien de confirmació d'obres per Setmana Santa, els contestem tots, o sigui, acceptem i sí, obro. O sigui, són 2 clics en què tu reps un correu en el que et pregunta estaràs obert o no i contestem. Sempre perquè ens vegi com actius. Vale? Llavors, experiència, sempre intentar això, contestar les ressenyes. Què fem quan són ressenyes dolentes? Aviam, què faríeu? Les deixem de contestar, no les contestem, les continuem contestant? Bueno, jo en el meu cas, com que també porto xarxes socials de clients i coses, quan entra alguna ressenya en algun dels meus clients que no és tan bona, sempre procuro ser neutra perquè jo no sóc el meu client i ja no deixo contestar cap client perquè entrar en una confrontació és molt dolent, saps? I donar-li la raó al 100% tampoc. Vull dir, s'ha de ser neutre, disculpar-te un mínim, però sense tampoc quedar molt malament tu com a negoci, saps? Vull dir, s'ha de fer un entremig raro, però s'ha de fer. Vale, perfecte. Llavors, contestem tant si són bones com dolentes, però tal com diu l'Agnès, que és intentar ser neutres i redirigir fora de lo públic. Què vol dir això? Redirigir fora de lo públic significa, doncs, desafortunadament, ens sap greu que hagis tingut aquesta mala experiència. Si vols, ens pots escriure un correu a tacatà
i ho derivem fora del que és el públic. Perquè a vegades el que passa, i això també tant a xarxes socials com a que creuem els dits, ojalà mai tinguem cap ressenya, totes siguin bones, però pot passar. Llavors, sempre que hi hagi una ressenya que no sigui tan bona, doncs pensem no amb el client que li estem responent, que ens ha fet la ressenya, sinó pensem amb els altres que ho veuran. Llavors, respirem 2 vegades, encara que costi, i intentar derivar-ho cap a fora. Tot el que sigui no donar-li tant de bombo, perquè al final, si no, el que fem és que la gent després es fixarà més amb la dolenta que no pas amb la bona, però ho derivem cap a fora, amb un correu electrònic o amb el que sigui, neutre i cap a fora. Vale? Llavors, com més ressenyes tenim, més expert en el nostre camp ens detecta Google. Llavors, hem vist que en els primers resultats que ens sortien quan buscàvem visites guiades, doncs tenien una quantitat gran de ressenyes. Llavors, això el que podeu fer són diverses coses, ¿vale? Per aconseguir ressenyes, però una de les que s'utilitza molt és quan acabeu la visita guiada, doncs que pugueu tenir un codi QR directament amb les ressenyes de Google i es pot donar inclús algun benefici als clients que ho facin. O sigui, i amb aquest benefici no em refereixo a que hagi de ser un descompte o a que hagin de ser diners. Moltes vegades és una proposta de valor, o sigui, un valor addicional. És a dir, a les persones que ho facin, doncs tenen una guia amb recomanacions per acabar de veure la ciutat. O tenen un document amb la història del que dèiem, no? Que els agradava, doncs amb el cul de la Lleona, o amb una guia de restaurants recomanats de la zona. Que el dia 14 tenim el networking, que també hi haurà restaurants, o sigui que mira, també és un dia perquè pugueu fer aquests vincles amb empreses de Girona. Però tot el que sigui fer més grans les ressenyes que tingueu, doncs també us posicionaran més tant a la pàgina com a la mateixa fitxa. Tindríem la part d'experiència. La part d'autoritat. Autoritat seria doncs, que quantes més vegades la gent entra en el vostre perfil i quantes més vegades es comparteix o posen me gustes o ressenyes, doncs més autoritat li dona Google. Què vol dir això? Que si nosaltres comencem a fer doncs, que la gent amb el QR entri en el nostre perfil, doncs Google dirà, ostres, el trànsit és les persones que visiten aquesta pàgina, ha augmentat i, per tant, és un lloc popular i amb molta autoritat. Quan això en els restaurants, quan va haver-hi la pandèmia, doncs va canviar molt, perquè de cop moltes de les cartes es feien a partir del QR i s'obria la pàgina web. Llavors, clar, Google detectava que hi havia molt més trànsit i això dona una autoritat. O sigui que podem aprofitar el que seria que la gent comparteixi la nostra pàgina, que utilitzi el com llegar a un punt, que pugui donar me gustes, que faci ressenyes i tot com a autoritat. També el que vol Google és que la gent es quedi dins de Google, no que visiti i se'n vagi. Llavors, una de les estratègies és doncs hi ha directament el contacte que ens poden fer preguntes freqüents per la pàgina de Google. Llavors, això també és interessant utilitzar-ho. Vale? I la confiança. Llavors, la confiança és doncs, que quan mirem el mirall de Google, el PageRank, els algoritmes, doncs ens detectin que és un lloc web real, aquí posa real, però és real, ¿vale?
i que aquí el subconscient ha jugat un mal paper i enfocat al nostre públic. Llavors, sempre que afegim, per exemple, un WhatsApp a baix a la dreta amb el botó, quan hi ha un formulari d'atenció al client, quan hi ha un número de telèfon, un correu electrònic, tot això doncs, dona confiança i fa que estigui, que doni confiança. Llavors, tant en la nostra pàgina de Google My Business, o sigui, el perfil d'empresa de Google, que ja no es diu Google My Business, que ara és el perfil d'empresa de Google Maps, com a la nostra pàgina, el que és el contacte ha de ser exactament igual que el tenim posat a un lloc que a l'altre. Si nosaltres tenim un número de telèfon, doncs a la pàgina també posem el mateix número. Si tenim un nom del negoci, doncs la pàgina també utilitzem el mateix nom. I això es diu N de nom, A d'adreça, P de phone, que és telèfon, i llavors, per tot arreu on nosaltres obrim una fitxa, sigui a Pàgines Amarilles, sigui a on sigui, doncs nosaltres directament obrim amb això, amb el que seria, amb el nom tal qual del nostre negoci, amb el telèfon i amb la direcció de l'adreça. Ho posem on posem. Utilitzaríem aquí, doncs, ¿Quién soy? Guia Girona, Gemma. Vale? I aquí afegim Gemma, perquè aquí també hi ha això. Llavors, direcció tal, telèfono, el que surt exactament aquí, si no posa més 34, doncs no tal qual, i doncs tindríem aquí les tres coses que hem de posar-ho. I això ens hem d'assegurar que en tots els directoris doncs surti, vale? Perquè quan nosaltres busquem visita guiada Girona, vale? Bueno, aquí són patrocinats, però si no, el que també ens sortiria, a veure si aconseguim que ens surti. Aquí, moltes vegades, quan nosaltres, agència de visites guiades Girona, tampoc. Normalment el que surt és quan nosaltres busquem aquí, ens surt una zona amb els directoris més populars, vale? que tenim, que aquí surt a reserva una zona, que ara ho veurem a la presentació. Ens saltem la part d'obrir una fitxa de Google. Vale? Aquí simplement teniu un tutorial del pas a pas de si no tinguéssiu oberta la fitxa de Google, doncs com la podeu obrir. Vale? Des de casa bé, no? No ens hem perdut, o sigui, em seguiu sentint i tot. Ara no sé si... Sí, bé, vale, perfecte. Vale, llavors aquí simplement teniu un tutorial i un repàs del que hem anat dient. Més coses importants, vale? Google coneix el comportament de l'usuari. Què vol dir? Quan nosaltres obrim la nostra fitxa o la volem optimitzar, sigui la nostra pàgina web o la fitxa, necessitem dades reals de quanta gent visita la nostra pàgina, des d'on ho visiten, perquè ara imaginem que nosaltres com a negoci sempre veiem la nostra pàgina des de l'ordinador, no? Perquè és des d'on la fem, però després, amb les dades, nosaltres el que detectem és que el 90% de la gent ho visita des del mòbil. Llavors, si el 90% ho visita des del mòbil, nosaltres necessitem que la nostra pàgina estigui ben optimitzada per mòbil. Necessitem assegurar-nos que es vegi tot bé, que els botons es puguin clicar, que les imatges doncs, també estiguin optimitzades,
que el peu de pàgina amb el mapa doncs, es vegi bé. Llavors, important que revisem la nostra pàgina des de dispositius. Ara mateix, el 75% dels negocis, potser més, la majoria d'usuaris visiten per al mòbil. Llavors, fixem-nos en que estigui optimitzat. Això també és molt important per al posicionament. I aquí us he deixat dues eines, una que es diu Hotjar i que es connecta a la pàgina web. És molt senzill de connectar, ells mateixos doncs, tenen un tutorial i és gratis, i el que et fa és un mapa de calor de la web. El que et fa és que t'enregistra quan entra un usuari, i el que enregistraria és, quan entra aquí, imaginem que tothom fa clic aquí i que no hi ha un botó. Llavors el que hauríem detectat és que aquí hi podem posar un enllaç que ens interessi que ens fan clic. Exacte. Detectes el comportament de l'usuari. Llavors potser el que veus és que la gent, doncs, a partir d'aquí, doncs, ja no continua. Doncs aquí potser podem afegir el que seria una trucada a l'acció, que vau veure ahir amb la Lola, trucades a l'acció de doncs, contactar-me o més informació de les visites, perquè potser no arriben aquí. O potser sí, però tant des del mòbil com des de l'ordinador. Et mira una mica el que fa la gent a la pàgina. Llavors, superbé, aquí, amb els idiomes i tot, simplement, doncs, això. Aquí, per exemple, el que podríem afegir així ràpid, però perquè veiem una manera d'afegir el text. Estoy especializada en visitas guiadas en Girona i província. Veiem com si nosaltres volem com ressaltar aquesta part, doncs el mateix. Me encanta mi trabajo y quiero que mis clientes disfruten al máximo de la experiencia guiada i medieval en Girona. M'ho acabo d'inventar, però anem a pensar com pensaria Google i com pensaria el client que ho està llegint. Llavors, superbé, però això, saps? Si podem donar-li una volta més per afegir-hi doncs, les paraules, doncs superbé. Que hi hagin fotos, super. Si afegim el contingut alt, o sigui que això es pot fer des del mateix WordPress, et deixa posar una descripció a la foto. Important que totes ho portin, perquè així, quan algú busqui fotos de Girona, doncs potser li surt la teva foto allà i a sota veu Tour i diu, clar, doncs me'n vaig cap allà. Doncs posar les descripcions. Llavors, tornant cap aquí, Hotjar, mapa de calor. Detectaríem això, les zones més calentes de la pàgina, zones més fredes, si la gent ho deixa a la pàgina d'inici, quant de temps està a la pàgina, què és el que li interessa més, què és el que li interessa menys, si va directe al servei, si no. I Google Analytics. Google Analytics el que ens permetrà és veure quanta gent visita la pàgina, si són nova gent o gent recurrent, si ho visiten des del mòbil, des d'una àrea o sigui, per exemple, si la majoria de clients que ens visiten són d'Alemanya, doncs potser això nosaltres ho podem fer tant a nivell digital com a nivell físic. Agafem la llista dels nostres clients i comencem a fer com grups. Doncs, ostres, acabo de detectar que mira, parlant amb aquest i amb l'altre, doncs molts, a més d'això, són super fans dels museus d'història. Doncs, ostres, potser vaig a deixar la meva targeta en aquests museus. Llavors, anar trobant com vincles. Llavors, cerca de paraules clau. Com puc
com puc trobar paraules clau relacionades amb el meu negoci, no? O sigui que, per exemple, doncs aquí visites guiades Girona, visites Girona, excursions Girona, tal. Doncs tenim aquestes dues eines, està l'Oversuggest, que et deixa fer unes quantes búsquedes gratis al dia, vale? I si ho busquem aquí, teniu a la presentació directament, vale? Però aquí podíem ingressar una paraula clau o tot. Ara potser em farà registrar, vale? Anem a intentar veure si m'ho deixa fer sense registrar. Ho anem a fer en castellà, vale? Visita guiada Girona. Segurament em farà registrar, però és perquè... No, mira, veus? Doncs aquí ens dona informació. Volum de búsquedes. Quantes persones estan buscant aquesta paraula clau? El nivell de dificultat de posicionament, tant orgànic com pagat. Fixem-nos que pagat és més gran que orgànic. El que ens costaria que un client fes clic en el nostre enllaç sobre els 50 cèntims. Si nosaltres després fem un anunci i aconseguim pagar menys, doncs estem per sota. Volum mòbil. Ostres, doncs mira, aquí tothom busca per l'ordinador. Doncs ho veiem? Sí, mira, des de l'ordinador. O sigui, veiem que que són búsquedes, doncs optimització per ordinador a tope. O sigui que haguéssim de tenir per aquesta paraula, vale? En funció. Més coses que busquen la gent en tendència. Visita guiada Coll Jueu Girona. Call. Perquè és un call, vale. Jo dic col, no, el call jueu Girona. Doncs, per exemple, això s'estaria... Visita Girona un dia, visita guiada catedral, visita guiada bodega, Girona 5 dies, això és el que busca la gent. Vale? Idees de paraules clau, perquè nosaltres ho veiem. Fins i tot això és que ens pot donar idees per tot, per xarxes socials, per fer un post de visita a Girona en un dia, per fer, doncs, enviar un correu electrònic als clients. Base de dades teniu? Demà fareu amb l'Ada, molta part, però, vale, llavors, no, vale, bueno, cap problema. Llavors veureu amb ella també una mica com fer aquest recull d'informació de clients, vale? Però sí que, bueno, doncs títol, aquí teniu una mica d'informació amb aquesta eina que us presento. Vale, això és simplement un factor, vale? No és que sigui 61 de 100 o 61 de 1.000 o tal, és simplement un factor que t'indica la dificultat i normalment ens serveix quan ho comparem. Que, per exemple, nosaltres veiem que visita guiada a Girona doncs té una dificultat de 36 i si nosaltres mirem visita guiada ja em fa registrar, però segurament posaria, doncs, en comptes de 36, molt més perquè no hi ha la paraula Girona. I és un factor perquè nosaltres, a veure si em deixa tornar enrere, sí, és un factor perquè nosaltres veiem, doncs, quina dificultat de posicionament té. Com més gran sigui aquest número, més gran és la dificultat de posicionament, perquè és com que hi ha més competència i més gent posicionant-se per aquesta paraula. Llavors, el que a nosaltres ens interessa és que posicionar-nos, o sigui, el que a nosaltres ens interessa és posicionar-nos en paraules que tinguin baixa dificultat o sigui, baixa dificultat sobretot en el SEO, perquè és el que és orgànic. El de pagament, doncs si nosaltres volem fer una campanya de pagament, doncs sí que mirem les diferents paraules clau per mirar doncs, el que ens costarà.
una o altra, i si estem pagant per sobre de mercat o estem pagant per sota. Val? Perquè, per exemple, si nosaltres fem un anunci amb visita guiada a Girona i de cop veiem que el que nosaltres estem pagant és €1 per cada clic, direm, ostres, parem un moment, anem a optimitzar bé l'anunci i a veure què passa. I amb el posicionament SEO, doncs és això. Normalment, quantes més búsquedes hi ha, o sigui, quan més volum de búsquedes hi ha, doncs la dificultat també normalment puja. Dic normalment. Llavors, normalment, a nosaltres com a negoci petit que farem les accions de SEO i tot, el que ens interessarà són paraules que es diuen de llarga cua. O sigui, de llarga cua el que significaria és que són més llargues de lo normal, que doncs visita guiada seria una paraula curta i si li afegim Girona, doncs Girona o visita guiada un dia, fixem-nos que ja l'hem ampliat molt més i no la buscarà tanta gent, però tampoc s'estarà posicionant tanta gent per aquesta paraula. Llavors, aconseguirem destacar, el que ens interessa és destacar. Llavors, si nosaltres comencem en un mercat molt, molt gran, doncs ens costarà. Si nosaltres anem buscant, per exemple, en una pàgina fem un post dedicat a posicionar visita guiada un dia, ens costarà menys que no si volem posicionar visita guiada només. I si a sobre li posem Girona, doncs ja estem com acotant molt que les persones que busquin visita guiada un dia a Girona, doncs ens anem a posicionar per aquestes persones. Aquí amb Uber Suggest també teniu com fer una auditoria i ara perquè a mi em farà iniciar sessió i tot, però teniu com fer una auditoria que us diu de la vostra pàgina informació i tot, i hi ha el de pagament, però també hi ha la versió gratuïta i amb la versió gratuïta doncs podeu fer la prova. A veure, igual m'ho deixa fer, aviam, anem a intentar, aviam si em deixa fer aquí en directe sense iniciar. Vale, que encara... Vale, aquí anem a fer-ho. A veure si ens deixa. Vale, doncs directament posaríem... A veure... Aniré a iniciar sessió, que ja tenim, però... Vale, doncs ens estarà fent directament. Mira, aquí tenim paraules clave orgàniques. Això ho podeu fer tant de vosaltres com dels vostres competidors. O sigui, sempre intentem fixar-nos sobretot en lo nostre i en millorar nosaltres, però sí que a vegades ens pot donar alguna idea. Llavors tenim aquí 112 paraules clau posicionades, tot, bueno, tot això, o sigui, el que ens anem a fixar, vale? que ens pot mirar. Mira, el que et dona més, o sigui, el que et dona més visites ara mateix és Museu Dalí, o sigui, el que és Museu Dalí. Val? Llavors, el segon que veiem són pobles medievals. Llavors, la gent et troba per Museu Dalí. Llavors, val la pena que potser potenciem això, que si ja m'està funcionant aquí, doncs, pum, un punt més. Llavors, veiem que visites estimades, vale? Veiem que potser Girona Tour Guide, el Guia Girona, aquesta pàgina, Girona English, doncs no hi rebem visites. Doncs què podem fer per rebre visites, saps? Llavors, amb Museu Dalí, si rebem a la posició 32, estem rebent bastantes visites mensuals al que més, potser si ho potenciem, doncs podem reduir aquesta posició i fer que les visites estimades que ara rebem, doncs, pum, pugin molt més.
simplement, doncs, potser afegint una pàgina que sigui l'explicació d'algun tipus de cosa de Museu Dalí. Val, perfecte. Perfecte, doncs mira, per exemple, això, molt bé. O sigui, seria, doncs, ho intentem i medim. O sigui, medim i medim. Vol dir, recollim dades, veiem si ens està funcionant, si no. O sigui, a vegades és tan important el fer l'execució i la planificació. Sí, vale que executar-ho és el que costa més, fer el pas. Planificar, podem pensar en fer 1000 coses. Ho fem i medim, mirem si està funcionant o no. Que no funciona, a vegades no vol dir que no sigui que aquesta estratègia no està funcionant, simplement que potser li hem de fer un ajust i tornar a intentar, i tornem a medir, i tornem a començar. Llavors, això, importantíssim, doncs, aquestes eines per anar mirant i anar tenint una mica d'investigació, de mirar com anem, de no. Google Trends, doncs, en veritat, Ubersuggest és molt més complet que el Google Trends en si, que Google Trends doncs, és simplement Google que té una eina en la que podem mirar doncs, què s'està cercant ara mateix a Espanya. Vale? Les tendències, per exemple, si posem visita a Girona. Vale? Evolució d'interès. Doncs mira, vale, aquí perquè veiem 6 de novembre, tal, vale, ho volem veure, darrer dia no, veiem darrers 90 dies. Hi va haver una pujada el 30 d'octubre. Val, doncs aquí pensaríem per què hi va haver aquesta pujada. Potser també això ens serveix doncs, per veure que potser quines són les èpoques que a la gent li interessa més anar en un museu o en un altre, o quin busca més si ho busca més en un pont o en un altre, o hi ha certs dies, doncs això també ens pot donar informació. Es busca, la majoria de gent doncs, és de Catalunya, per subregió, i aquí podríem comparar-ho amb una altra paraula, per exemple, aquí a Girona. Doncs, vale, també ho podríem anar comparant. Normalment han de ser paraules que tinguin... Aquí tenim molt poqueta informació, perquè, veus, doncs, per exemple, et diu la gent busca més guia TV o guia Michelin. Són paraules que tampoc tenen, ara mateix no són com tendència, llavors tampoc tenim molta informació. Jo recomanaria més doncs, Ubersuggest, que és l'eina de Neil Patel, que és molt completa. Vale? I aquí ho tindríem. Vale, anem a fer un moment de dubtes o de preguntes o de curiositats que tingueu del SEO, per si us ha quedat algú que dieu m'agradaria comentar o algun dubte o alguna cosa, o com ho tenim. A veure que sí puc apartar això i veure-us. Vale, per casa, algun dubte per aquí, per presencial? Vale, per casa no dubtes. Per aquí tampoc. Vale, genial. Tot clar, molt bé. Doncs seguim, tot ok, molt bé. Doncs seguim amb els factors d'optimització del perfil. Vale? I estàvem... Aquí, a veure... Temps... Imatges. Vale? Aquí teniu tots els factors d'optimització que hi hem anat veient. Vale? L'ubicació, el nom del negoci, la popularitat, afinitat de cerca, categoria, que la informació sigui actualitzada, el temps, o sigui que les pàgines doncs, triguen un temps en indexar-se, i estàvem a la part de les imatges de qualitat.
Llavors, una de les coses que havíem comentat en la part de ressenyes és que quan nosaltres anem pujant imatges de manera constant i periòdica al Google, doncs ells, o sigui, Google ho entén com que hi ha moviment. Llavors, una bona manera és que si nosaltres li posem la localització a la imatge, o sigui, quan Google té la nostra ubicació, perquè nosaltres li hem donat. O sigui, aquí a la pàgina, bueno, doncs aquesta pàgina té aquesta direcció. Llavors Google entén doncs, que està en aquest codi postal de Girona. Aquestes diferents fotos que es van penjant aquí, que veiem dels tours i tot, ho pot penjar tant el negoci com els usuaris. El que està molt bé és, veieu que aquí hi ha molta quantitat, que això és perquè de manera periòdica, doncs en aquest cas, aquesta empresa doncs, va penjant aquestes fotos i tenen pinta, perquè són de qualitat, estan retocades i tot, que també hi hagi l'ubicació. Si ho feu amb el vostre mòbil, normalment ja porta l'ubicació posada la foto. Sabeu que, per exemple, en el mòbil teniu un mapa on surten les fotos que heu fet a cada lloc? Això, bueno, hi ha una funcionalitat que podeu anar a veure per lugares, vale? I us surten doncs, les fotos que heu fet a cada lloc doncs, directament posicionades al mapa. Doncs aquí aquesta geolocalització fa que tant a nivell de pàgina web com a nivell de Google Maps doncs sigui un factor d'optimització del perfil, que hi hagi la geolocalització. Aquesta eina fins fa pocs mesos era gratuïta. Ara té la part gratuïta molt limitada, llavors igualment jo us l'he deixat, però seria que poguéssiu fer fotos i anar renovant aproximadament cada 2 setmanes, com us poso aquí. Sé que a vegades costa que hi hagi aquesta constància perquè tenim moltíssimes coses en el nostre negoci i al final prioritzes, val? I costa, però sí que fixant-nos en Google, també pensar una mica doncs, que si n'utilitzem una per les xarxes, doncs, puguem reutilitzar contingut i també utilitzar-la doncs, en el perfil de Google i potser doncs, quan demà feu amb l'Ada Polidor la base de dades i tingueu per enviar-los als clients, doncs també poder-ho anar fent. Sí, atribut alt és quan tu puges una imatge a la web, hi ha el lloc de subir imagen i després a la dreta et surt un espai on tu pots variar el nom de la imatge, o sigui, com es diu la imatge, pots posar l'atribut alt, que l'atribut alt és una descripció de la imatge que no té ni accents, ni guions, ni caràcters estranys, en la que has de definir com la imatge. Imaginem que es fa una foto del Museu Dalí, doncs tu posaries visita guiada Museu Dalí, Gemma Tours o guia Gemma o el que sigui. Llavors, aquest atribut alt el que permet és que quan les persones busquen en el buscador de Google Museu Dalí Gemma Guia, clar, Google no sap si a aquesta foto hi ha un museu o no, si no li dius. Llavors, amb aquesta descripció, doncs és quan et mostra aquí en les imatges. Perquè si nosaltres ara posem Girona Turisme, m'acabo d'inventar, però hi anem a directament, o sigui, nosaltres ara tenim els resultats i també tenim que podem anar a les imatges. Aquestes imatges porten contingut alt, perquè si no, com sabria Google que és Girona? Ho sap per al que nosaltres li hem dit. I això es pot fer, quan tu puges la imatge,
en el WordPress, doncs directament a la dreta et surt per emplenar tot, et surt descripció de la imatge, nom de la imatge, contingut alt, títol... Sí, doncs tot això ho emplenem. Sí, pot ser sí, perquè el nom de la imatge, sí, clar, el nom de la imatge no és tan important com el contingut alt, però també fa un punt. És igual que els vídeos de YouTube, això, que si tu puges un vídeo que ja es diu el nom, que a sobre, o sigui, són informació que va recollint i que són factors doncs, que recullen. I a vegades, i també això depèn, Google està en constant actualització. Potser dintre d'un mes, doncs de cop els títols són super... Llavors, millor fer-ho tot bé. On es pot posar informació, nosaltres la posem. Llavors, tot això ens servirà com a positiu per fer bé les coses i perquè tant ara com dintre de 3 mesos o dintre d'un any, doncs puguem estar ben posicionats. Que a vegades pensem, ens obsessionem molt amb els nous canvis que està fent l'algoritme, el PageRank, que ostres, han tret, doncs que ara és superimportant posar un enllaç a no sé on. Doncs sí, però si fem bé les coses, doncs tindrem la pàgina ben posicionada, doncs tant si fan un canvi com l'altre, sempre pensant en l'usuari. Vale? Llavors, atribut alt, això, directament quan posem la imatge. Opinions. Opinions que inclouen paraules clau, o sigui, alabem en el client que ens ha posat les paraules clau. Llavors, les ressenyes que porten imatges es destaquen per les que no en porten. Llavors, això està bé quan tenim algun client doncs, que hi tenim o confiança o que tot, doncs poder-li dir que si afegeixen a sobre una imatge, doncs s'emporta la guia dels restaurants i un val de descompte perquè tens col·laboració amb aquell restaurant i que et pugui penjar les imatges del grup doncs, allà perquè es vagi com creant això. Google o sigui, no estan verificades les ressenyes, però sí que les persones que intervenen molt doncs tenen més punts que les que intervenen menys. Llavors, si et fa una ressenya una persona que té molt de caché dins de Google, doncs posicionarà millor que una ressenya d'aquelles persones que potser en fan una vegada a la vida. Llavors, punts i nivells. Si us interessa, aquí també teniu l'enllaç per veure doncs, com funcionen ben bé aquests punts i nivells. Nom, adreça, telèfon i web. Web m'havia deixat. L'NAPW, llavors, allà on sí que esmentem el nostre lloc web, ho posem amb el mateix nom que surt a Google Maps, amb la mateixa adreça, el telèfon i la web. Això a tots els directoris. Llavors, quan reclamem la propietat, quan fem l'exercici que hem fet al principi d'afegir el nostre negoci i veure en tots els directoris o sigui, hola, tornem a estar per aquí? Hola, sí. Avui Déu-n'hi-do, per on us heu quedat? O sigui, a veure, això ho havíeu vist? No. Vale. I la pàgina anterior que parlàvem d'incloure... La de la web i el nom, això sí. Això sí, vale, perfecte. Llavors, aquí no. Vale. Doncs aquí el que estàvem dient és que quan busquem
la paraula clau i cerca de mi, doncs a dalt de tot surten els top directoris que mostren d'aquesta paraula clau. Llavors, si nosaltres anéssim a fer, per exemple, empresa de visites guiades a prop de mi, doncs aquí ens sortiran els directoris als que nosaltres hem d'estar donats d'alta. Ens hem d'assegurar que aquests que surten aquí estiguem donats d'alta nosaltres com a negoci, perquè són els que també ocupen quota de pantalla. En aquest cas surt pàgines amarilles, el Postpro i Silex. Però, o sigui, aquí hauríem de buscar, doncs, a veure si no es treu ara. Ai, copisteria, no, perdó. Visites guiades. Tindré 1000 gravacions. A veure, ara tornem a estar cap aquí. Ara sí, no? Una altra vegada. Sí, una altra vegada. Bé. Ostres, perdoneu que no sé pas què passa, que, bueno, estem connectats amb el wifi i deu fallar. Vale. Llavors, estàvem aquí directament, que si nosaltres els directoris més populars que surten, doncs és on ens hem d'assegurar que nosaltres hi estem. Llavors, crear el perfil d'empresa a Bing, un altre buscador, que no és Google. Són 5 minuts, es pot integrar amb Google i val la pena. Perquè si tenim per qui coneixeu l'Alexa, qui la té a casa? La sogra, vale? Per aquí per casa algú que tingui l'Alexa. Ara és raro que no, si hagués estat a casa i hagués dit Alexa ja xerraria. Però per casa teniu l'Alexa, bueno, hi ha moltíssima gent que la té, llavors utilitza el buscador de Microsoft. Llavors, val la pena doncs, que també puguem tenir donat d'alta el nostre negoci en l'altre buscador, perquè encara que la majoria de gent doncs, busca per Google, doncs hi ha una petita part de la població que busca per aquest buscador. Apple Maps. Els GPS del mòbil, del cotxe, moltes vegades van amb els mapes d'Apple. Doncs el mateix, teniu aquí l'enllaç per donar d'alta si voleu el vostre negoci i així doncs també tenir-lo directament allà. I per acabar anem a fer els factors d'optimització de pàgina web, que seria doncs, integrar el SEO local amb el SEO de la pàgina i la visibilitat. Si haguéssim de fer ara SEO farem els trets més rellevants, perquè sí que és un món que amb 2 hores de formació em donaria per poc, però el que m'interessa sobretot és que sortiu d'aquesta formació almenys amb certes coses, amb certs deures que dieu, vale, sé per on començar, que puc fer aquest canvi, aquest canvi i aquest canvi. Llavors, aquí hem vist que l'objectiu era sortir a les primeres posicions i tenim 2 tipus de SEO. El que seria en la nostra pàgina, que seria on page, dins de la nostra pàgina web. I el que seria off page, que és fora de la nostra pàgina web, que seria doncs, articles de premsa, directoris locals,
persones que ens citin a la nostra pàgina, ressenyes de TripAdvisor, tot el que puguem tenir, tot això doncs, són citacions fora de la nostra pàgina, però que nosaltres hem d'intentar que ens enllacin la nostra pàgina, o sigui, que ens posin l'enllaç de que som nosaltres. I a la nostra pàgina el que nosaltres podem fer és optimitzar continguts amb paraules clau, amb l'estructura, amb les imatges que pengem, unificant el SEO, fent un recull de aquells continguts que són més rellevants per l'usuari. Conversions. L'experiència d'usuari sí que importa. Què vol dir? Doncs que abans que hem vist l'eina aquesta de Hotjar, que et fa el mapa de calor de la pàgina web, és important quant de temps passa l'usuari a la nostra pàgina, si entra i se'n va, que és el percentatge de rebot. Tot això és important per al posicionament. Google premia aquelles pàgines en les que l'usuari hi passa temps mirant cap aquí, cap allà, després visita una altra pàgina i continua navegant, perquè el que li interessa és que com més estona hi estigui, millor. Duplicitat de continguts. Aquí teniu per aquesta eina que podeu mirar molt ràpidament si teniu continguts duplicats a la web. Normalment és normal que us surti una mica un percentatge de duplicats. Aquí, per exemple, pot sortir un 10%, no passa res, però sí que si et surt que tots els teus continguts són duplicats, doncs tenim un problema perquè hi ha altres pàgines que tenen el mateix contingut que el teu. Llavors, o sigui, contingut duplicat seria contingut duplicat teu i common content seria comú amb altres pàgines. Llavors hem de veure que aquests percentatges siguin baixets per assegurar-nos que tenim continguts únics. Enllaços entrants i sortints és que nosaltres, si afegim, o sigui, tant les altres persones ens enllacen a nosaltres com nosaltres enllacem la nostra pàgina amb altres enllaços. Llavors, d'aquesta manera, el que tenim és que fem que la nostra pàgina sigui popular. Per exemple, si a la nostra ruta surt, segueixo amb l'exemple d'aquí del museu, si surt al museu, doncs nosaltres podem enllaçar fins i tot amb la pàgina oficial del museu per explicar certa cosa i és un enllaç de qualitat que podem posar a la nostra pàgina. Sempre assegurant que després, o sigui, sigui un servei que complementa, perquè si és un servei que poden aconseguir també des d'allà, que no sigui que se'ns en vagin els usuaris. O sigui, sempre pensant que els enllaços que posem complementin i no sigui perquè els usuaris es fuguin. Això serien els enllaços entrants i sortint. Si aquí posaríem l'exemple de que si 5 persones et recomanen que aquest és el millor tour, doncs és probable que sigui un bon tour de veritat. Llavors, quan 5 persones en el seu blog de viatges et posen que han fet el tour d'aquesta agència i posen l'enllaç directe, doncs probablement és que sigui un bon tour i la gent que llegeixi aquest blog vindrà a la teva pàgina. Al YouTube, algú d'aquí té canal o pensat que li agradaria tenir-ne o no? Vale, doncs passamos. Simplement els vídeos posicionen molt bé. Aquí això ja ho hem vist. El que dèiem de com arribar a l'ubicació, doncs també. Velocitat de càrrega de la pàgina, també importantíssim. Aquí teniu un test per fer la velocitat, per veure com va de ràpid la vostra pàgina. És important que carregui ràpid perquè els usuaris cada vegada són
més mandrosos que diem, que entrem i ja cada vegada doncs, volem sortir. I aquí doncs, tenim també el certificat SSL, que és aquest candauet que veiem aquí, que ens hem d'assegurar que sempre posi que la connexió és segura. Això ho hem d'anar revisant. En cas que posi que no és segura, doncs hem d'afegir el certificat perquè és un factor d'optimització web. I els altres que tenim per aquí ja els hem anat veient i us els deixo, o sigui, tots aquests els hem anat veient, o sigui que ho teniu, vale? I m'agradaria acabar abans d'obrir ja les preguntes amb la reflexió que hem fet inicial, que a vegades pensem que pensar gran és, doncs vinga, vaig a fer una pàgina per tot Espanya amb una paraula clau molt gran i que a vegades és al revés, que el pensar gran és l'actuar en local, és el fer aquestes accions a la nostra zona que facin que puguem créixer i tenir el volum i els recursos per després competir doncs, en el que seria aquest entorn més global. I una mica amb aquesta reflexió acabaria la presentació. Moltes gràcies en plan per casa i per aquí també per estar fins al final. I per aquí hi havia pregunta. Enviarem la presentació i l'enregistrament. L'enregistrament no sé com haurà acabat perquè s'ha anat entre parant i obrint, però espero que hagi quedat tot bé i la presentació la teniu segur i l'enregistrament doncs intentarem unir-lo i que també el pugueu tenir. Vale? No. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, no? Hem apuntat coses amb deures que és important. Vale, doncs ens veiem demà. Vaig a pausar la gravació. Ai, espera. A veure...